amb un banyador. Faré una cosa, amb el pedró d'aquell, pararem, allà. Que és preciós. Thank you.
Vale. I l'arriba. La pressió i la palanca també, no? Con els pies, sobre todo, de la palanca. És preciosa, ella. I jo l'he vist amb ella. Jo no sé que ha de acabar el rellot, eh? Si vols em passes la cama, ojo, et va passar el carro i el carro que la passa. Ei. Tiene que guardar això, no? Què tal? Ja hem acabat. Què? Per avui, eh? Però ha sigut tan fantàstic que segurament la setmana que ve tornem.